Títol de la coreografia, Anna, de Maite de Bany i Maria Jesús Osuna. Té 64 caons, té dos parets, no té ponts ni restes i un petitíssim final molt fàcil per acabar a la paret inicial. Comencem amb un wave de 8 compassos cap a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I un wave cap a la nostra esquerra acabant amb una pausa de 7 compassos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pausa. Avancem la dreta, fem mitja volta per l'esquerra, ajuntem i pausa. Avancem l'esquerra, mitja volta per la dreta, ajuntem i pausa. Mambo a la dreta, en lloc i pausa. Mambo a la dreta, en lloc, pausa. I mambo a l'esquerra, en lloc, pausa. Mambo a l'esquerra, en lloc, pausa. Ara fem amb la dreta cap enrere, un rock step pivotant per tornar a parar a la mateixa paret que estem ara, la paret 12, és a dir, una volta sencera. Fem rock i giro. Ara fem un slide cap a la nostra dreta, amb la dreta, slide, i ajuntem. Amb la dreta anem enrere un slide, slide, i ajuntem. Cap a l'esquerra, un slide, i ajuntem. Seguim i fem un chassé cap a la nostra dreta, chassé, i ara girant 3 quarts de volta, vindrem a per aquí, 3 quarts de volta per l'esquerra, fem un shuffle. Shuffle, 3 quarts. Avancem la dreta, fem mitja volta i girant un quart de volta amb la dreta, ajuntem i ara anem cap endavant, fem un slide amb la dreta, slide, i un stomp amb l'esquerra. I aquí acaba la coreografia. Els últims compassos, quan fem el wave, quan fem el wave i estem en aquesta paret, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i girem per acabar a la paret inicial. Ja comencem doncs. La repassem.
moltíssimes gràcies i gràcies a la Maite, a la Maite i a la Maria Jesús Osuna.